aquesta tarima per estar a l'alçada dels vostres ulls, perquè si no era impossible que us poguéssim veure tots. És una gran satisfacció per la nostra ciutat inaugurar aquesta biblioteca al barri del Fondo. Veig moltes cares conegudes ara mateix i sempre està el risc de deixar-se algú, però simplificant, tenim, president de la Diputació, a membres de les associacions de veïns que han fet possible que aquesta biblioteca sigui una realitat en el barri del Fondo. Estic molt agraïda que ell ens acompanyi en un dia com avui, un dia de diada, un dia de convivència, un dia de respecte, per tant, li cedeixo la paraula i molt bé. Que els ajuntaments prioritzen les instal·lacions culturals i això és molt important. En un temps en què les dificultats són evidents i pels ajuntaments també, prioritzen instal·lacions com aquesta, instal·lacions culturals, instal·lacions com les biblioteques. I val a dir que la gent que viu al voltant d'aquestes instal·lacions se les sent seves, se les fa seves i les viu com es demostra amb la quantitat de gent que avui som aquí i que les instal·lacions i tot el que s'ha de fer